Dilluns comença el procés d'escolarització per al curs 2012-2013 per als alumnes d'infantil, primària i ESO de les Illes. Enguany amb una novetat important. Els pares podran triar la llengua de primer ensenyament. I és lògic que primerament en coneguin una que és estatal. Voler defugir d'aquesta realitat és fer demagògia. És tan senzill que una creu assenyala i s'atén en aquell alumne en la primera llengua que ha demanat el pare, mare o tutor. Moltes gràcies. Que venen a matricular la nina. Lorena. Val, molt benvinguda. Tiene que hacer mucho catalán, poco catalán, porque ella, la niña no sabe catalán. No te preocupes, Lorena. No sé... Bueno, Lo último, era. es que tenemos un hijo más pequeñico y recibimos una carta del gobierno que nos decía de que podíamos elegir la lengua y para mi Lorena no puede ser lo mismo. Sí, no, bueno, aquí encara no s'aplica aquesta norma. Porque ella ha venido nueva, no. Que le no vamos a sabe una ayudar, palabra. que no se preocupi perquè tindrà tot el suport que necessita. Bueno. I d'aquesta manera te sentiràs mallorquina, te sentiràs d'aquí i te sentiràs bé. I a més, en totes les activitats de català, a teatre ho farem en català. Benvinguts un any més a Teatre Solidari. ¿Tú venías de Almería? Sí, de Almería. Entonces no hablas nada de catalán. No, ¿Te va a ser difícil entonces en teatro? me da un poquillo de apuro, así. No, hombre. Aquí cualquier cosa que no entiendas me lo puedes preguntar a mí. ¿Tú cómo te llamabas? Cristina. Acuérdate, ¿eh? No, sí, me acordaré. Si no... Si no, què? Bueno, nada. Aquí está. Ja tenia ganes de veure't, ara ja fa estona. Efectivament, i això era que teva, aquí tens el teu despatx. En aquest despatx vaig fer feina una partida d'anys, ja ho crec. M'agrada molt veure'l. Jo sempre dic que aquest despatx és com una memòria, quasi un petit museu de l'edició de Mallorca, que al cap i a la fi són 80 anys d'Editorial Moll, que seguiu aviat. Efectivament, i cada any procuram afegir-ne uns quants, que aviat no sé on els posaré, però vaja. Com van les coses? I mira, estem ara passant una temporada molt difícil, això és la veritat, molt difícil. Sí, tothom està igual. Però, en fi, jo crec que en sortirem. Segur. Quan en Francesc de Borja Moll, fins i tot en plena dictadura, va tirar endavant, per exemple, l'obra del diccionari Alcover Moll, i no content amb això, tan aviat com va acabar en el diccionari, se va embarcar en l'aventura de l'obra cultural balear, no és així? Sabeu que se va sentir tan alliberat d'haver pogut culminar el tom 10 de la seva gran obra, que va trobar que havia de dedicar-se a altres coses i va pensar que era necessari crear una societat a imitació i a l'estil d'Òmnium Cultural, que fos, diguem, la que promogués la cultura i la llengua de les Illes Balears, de la nostra llengua catalana, que, per cert, jo crec que després de 50 anys d'obra cultural balear, no estaria gent malament fer un llibre sobre la història de l'obra cultural balear. I tant, molt bona idea. T'agradaria fer-ho tu mateix? Vaja, és afalagador. Ja tens editor. Fantàstic. Això és el que ha de menester un autor, el primer de tot ha de menester un editor. I després ha de menester lectors. Sí, això ve darrere. Exacte. A veure, estem parlant de la naturalesa i dels dinosaures, no? Pues fem una obra de teatre que hi hagi la naturalesa, representant la naturalesa en dinosaures. Us pareix bé? Us pareix malament? Un moment, Juanfran. Una obra que parli de dinosaures. Sí. Que els dinosaures siguin els protagonistes. Sí. Això m'apareix bé. Els dinosaures no és perquè sigui de nens petits. No té per què. Els dinosaures van ser una cosa prehistòrica. Pot ser que avancem amb això i podem fer-ho en cadires, qualque cosa, o podem fer-lo nosaltres mateixos. No té per què ser una cosa de nens petits. Entens, més o manco, però entens idea. No. Va. A veure, dinosaures en el segle XXI
és molt surrealista, així que sí que és com de petits. No, no és de petits perquè és una cosa prehistòrica. Però estem en el segle XXI. Vull dir una cosa, És a dir, es pot avançar per els robots, però no es pot per darrere. No. Però qui parla dels robots? Qui parla? El teatre és... Una expressió de sentiments amb expressió corporal. Molt bé, i el teatre és... La millor. I el teatre és... Ficar-te a la pell d'un altre personatge. Ficar-te a la pell d'un altre personatge. Aleshores, potser ens haurem de ficar dins la pell dels dinosaures. La nostra història, sense mossèn Alcover i en Francesc de Borja Moll, i igualment l'editorial Moll, crec que hauria estat molt diferent. D'alguna manera han estat el substitut del que ara és la universitat, en definitiva. De cara a l'obra, no podem oblidar que si l'obra cultural balear existeix és gràcies a en Francesc, ja que ell va ser el seu promotor. Al llarg de tants anys i en una època en què l'activitat per les lletres catalanes era tan difícil de dur endavant, va ser un eix aglutinador de la catalanitat durant molt de temps. De la mateixa manera que ho havia estat l'inici del diccionari per part de mossèn Alcover fent-hi participar totes les terres catalanes, després dur endavant l'obra amb secretariats a cada un dels països catalans va ser també una manera de dur endavant tots plegats el manteniment de les paraules en temps que era difícil. I aquest té l'avantatge, la particularitat de que reuneix els 4 diccionaris en un mateix. Perquè aquí hi ha recollida la llengua de les obres antigues, dels autors moderns, dels escriptors i del poble vulgar, diríem. I entre tot. Bon dia. Bon dia. Com estan? Estan molt bé, i tu? Te vol que pugem? Sí, per favor. Vinga, i moltes gràcies. Entrevista amb Bel Vidal, professora de llengua catalana, filla de Bernat Vidal i Tomàs, un dels socis fundadors de l'Obra Cultural Balear. Som a Santanyí, dia 4 de novembre del 2013. Bel, moltíssimes gràcies per rebre-me i espero que no t'importi que t'agravi amb aquest aparell. No, i estic contenta de poder col·laborar en aquest llibre. Quan mon pare va mort i vaig ordenar el seu arxiu, me vaig trobar en cartes que a la part, diguéssim, històrica, com va anar el naixement de l'obra cultural. Evidentment, aquestes cartes me va fer moltíssima il·lusió trobar-les i les guardam amb una gran estima. I les he preparat perquè he pensat que pintura te podria interessar, no? Segur. Mira, la primera carta era de dia 28 de novembre de 1962. Encara només se parla d'una societat civil destinada al foment i difusió de la nostra llengua i cultura. Bé, clar, ho vam poder fer com a societat civil, perquè en aquella època, l'any 1962, era impossible fer una associació. Clar. I li demanaven també, mon pare, i tu pagaràs perquè pugui la gent aprendre el català. I bé, coses d'aquestes, coses d'infant, no? I ell que feia res? Ell mos ho contava, clar que sí, clar, perquè la llengua que vosaltres usau per jugar, per parlar amb nosaltres, l'hem d'aprendre a escriure i s'ha de poder usar totes les parts, és evident, no? I aquesta gent no teaven l'escola mallorquina, varen fer la cadena. Sí, van fer la baula. La baula, per poder sortir gent que volgués aprendre el català i que se volgués fer professor després per continuar la cadena, no? Agafarem com a font d'inspiració la poesia de l'escola mallorquina, agafarem la serra de l'Alcover i el Pi de Formentor com a per donar un poc de sentit en el tema. Joan Alcover era a casa seva, des de la casa seva estant de Montesterrat veia la serra, aquella serra immensa, i allò li va inspirar alguna cosa. Qui m'ha dut l'estrofa plena de perfums, abella bronzenta de la soledat. Quan de ma finestra, enceses de llum, estinc la mirada per damunt ciutat
I l'ànima mia s'enfonsa, llunyana, de la serra immensa, que l'illa travessa, que l'illa defensa de la tramuntana. Llavors de la serra surt una cançó, surt una harmonia que es torna visió. Jo venc a parlar-te d'una vida d'or, de la vida lliure que t'enyora tot cor. Soc la camporola que presents te du. Jo venc de la serra, més no som per tu. Mitjan segle XIX, la Renaixença... Sí, la Renaixença també... Que és una cosa més genèrica, no? Amb una generació de personatges realment extraordinària, Antoni Maria Alcover, Miquel Costa i Llobera, Joan Alcover, Miquel dels Sants Oliver, Gabriel Alomar, posen les bases d'allò que serà el moviment mallorquinista del segle XX i l'obra cultural balear, fora cap dubte ni un, als anys 60, és l'entitat que agafa relleu de tot aquest moviment d'afirmació mallorquinista que des de principis del segle XX era tan potent i el projecte cap en el futur fins avui mateix, 50 anys després, fent contribucions decisives a l'enfortiment i a la socialització d'aquest moviment d'afirmació mallorquinista. Rubén, Luis, Toni, Lorena... Concentreu-vos que no... Cristina, Candela, Maribel, Marina, Juanfran. Mari? Marifé, molt bé. Maribel, molt bé. Endavant. Entrevista en Climent Guerau, que va ser president de l'Obra Cultural Balear entre l'any 1970 i 1976. Moltes gràcies, Climent. En fi, és un plaer i... Vaja, president de l'obra entre el 70 i el 76, però moltes coses més. És a dir, la teva implicació en l'obra se va concretar de molt diverses maneres. Sí, en l'obra i en el país. Les obres culturals, quan jo vaig entrar, les juntes les solien fer darrerament a don Miquel Fortesa. Per cert que no sé com aquell home tenia un retrat d'en Felip V, un pintor, una pintura. Sí, sí. En Felip V presidia les juntes de l'obra cultural. No deixa de tenir... Pots ho dir, que té una certa... Bé, la qüestió és que no estaven per anar a donar la cara, perquè el govern ens tenia controlats, enviava un policia a cada junta de sobre i feia un acte, i estàvem absolutament controlats. L'agressió era brutal i nosaltres hem reaccionat contra això. Ens resistim a desaparèixer, lluitam per tenir dignitat, a base de fomentar l'identitat, perquè si no saps qui ets, com pots defensar cap casta de dignitat? Per tant, partim d'aquests fonaments d'una agressió forta, poderosa i, a més, una resistència que se defensa. Estem en un moment que torna a ser necessari com mai la defensa d'aquesta identitat, perquè si la gent té clara la identitat, doncs sabrà qui és. Exacte. I si a Pedrega nos donen una gandarada en el veïnat que és conscient i tu també veig, aleshores mirareu de defensar-vos de les gandarades. Però si peguen en el veïnat i tu te quedes tan tranquil, perquè no t'afecta, ja me diràs quina casta de reacció eficaç pot ser aquesta. Per tant, jo sempre dic que aquesta actitud política del poder d'ara
arranca dels apostòlics, dels germans o no sé què, de Fernando VII, que varen començar. L'absolutisme espanyol, més eficaç, arranca de molt antic. En Franco no va fer més que recollir el que hi havia. És una mica, me'n recorda aquell microconte cèlebre d'en Augusto Monterroso, que és famós perquè sembla ser que és el conte més breu del món. Només són 7 paraules i diu «Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí». És un moment de dinosaures, no? De dinosaures moderns. Sí, moderns però que venen de molt antic. Molt antic. Han pasado unos meses solo. Dese cuenta que tiene que adaptarse a todo el ambiente, a todo lo que le rodea. Si calculamos el tiempo que habla su hija en castellano y que escucha castellano, con el tiempo que habla catalán y escucha catalán, dese cuenta que son unas horas aquí en la escuela. Yo creo que si viene a las clases de repaso, si en las clases de adaptación se empeña y pone interés, y luego ella no va a teatro también. El que importa és que s'integris, el que importa és que cada vegada siguin més d'aquí, perquè clar, que si jo faig teatre és precisament per ensenyar llengua, perquè en realitat jo no som professora de teatre, jo som professora de català. Perquè jo he arribat a veure que si no és a través del teatre... Normalment si no ho fas a través d'un rol, d'un simulacre, llavors no funciona. Y es cierto. Aunque no lo parezca, tú no lo veas, pero hay muchos animales que se ven perjudicados por culpa de sa mà de som, o sobretot en el mar. He vist diversos documentals en com estàvem amb una càmera que busseja, una d'aquestes càmeres que se pot ficar a unas profundidades muy... ¡Ah, no me sale ni en castellano! Molt fondes. Ara sou distints animals, i com reaccionarien aquests animals. Llavors ja veurem com reaccionen les persones. Vol dir que aquesta és l'església de Sant Miquel? Sí, aquesta és una de les esglésies anomenades de repoblament que es varen construir a Mallorca al segle XIII. I en aquest espai, concretament, no fa massa anys, a finals dels anys 70, s'hi varen celebrar alguns actes, concretament de reivindicació per l'autonomia. He trobat aquesta foto, a la qual se veu en Josep Maria Llompart. Jo vaig a ser vocal de l'obra cultural quan el president era en Llompart. Aleshores, l'obra cultural hi va haver moltes reunions clandestines, perquè els partits polítics, nosaltres els varen convocar, les reunions que hi van haver, els varen convocar, i va ser quan va sortir el nucli de la creació del Congrés de Cultura Catalana, que va sortir del mateix Congrés de Cultura Catalana, que hi va haver aquella gran concentració a la plaça Major. Però autonomia, però què vol dir autonomia? Autonomia no vol dir res si no hi ha una llengua realment que estigui dins d'aquesta mateixa autonomia. En Franco, que havia acabat de morir, o fa molt poc que havia mort, a final dels 70, no sé si m'entén. Vull dir que hi havia molt poc costum de mobilitzacions. Va ser la primera. Va ser la primera. A més, tenen en compte que el Congrés, en aquella època, a dins Mallorca, i amb Unió en l'obra cultural, a dins Mallorca, hi havia 280 delegats del Congrés en totes les illes. I aleshores això representava una activitat per tots, geogràfica, una activitat geogràfica molt considerable. Una xarxa, sí. Aquí on hi havia conferències, aquí on se parlava de qüestions lingüístiques, qüestions intel·lectuals, etc. i polítiques també. Perquè quan en Llompart va parlar de la llengua, va parlar de català, varen sortir una sèrie de personatges, per allà diguem, català, no, mallorquí. I aleshores en Pep, amb el seu crit de català. Exacte. Per tant, jo crec que això va ser reactivar, tornar a les essències, diguem-ne, antigues d'una societat que l'havia intentat, des del decret de nova planta, tear en sec i no ho havien aconseguit. Jo vinc d'un silenci
antic i molt llarg, de gent sense místics ni grans capitans, que viuen i moren en l'anonimat, que en frases solemnes no han cregut mai. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que romprà la gent, que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc d'un silenci que no és resignat, jo vinc d'un silenci que la gent romprà, jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Va, Miquel, si no te sap greu, mos podries dir cada un dels personatges? Anem a veure, anem a començar a decidir. Dinosaure. Jo, no? Va, esteu d'acord? Esteu d'acord? Tu t'agradaria també ser-ho? No! Va, d'acord, na Cristina també li agradaria ser-ho, però tu no has dit que volies que te feia més il·lusió a ses... No puede, muy bajita. Però no t'agradaria ser-me... El cocodril rebel... Sí, si no m'he perdut a contar ja. Ah, ja. I tu, Lorena, què t'agradaria ser de major? Quan siguis gran? Mayor. ¿Qué de mayor quieres ser? Me gustaría estudiar teatro. Pero estar en el escenario, no detrás. Tu interpretar? Sí. Va, d'interpretació. I què t'agradaria estudiar-ho aquí o t'agradaria anar a estudiar-ho a fora? Si mejoro el catalán, me quedaría aquí. Pero aprofitar, no sé, que aquí hi ha una escola i així poder... I vols fer, m'has dit? Interpretació. I de pots fer-ho aquí? Pots fer-ho aquí i ja ho domines gairebé, això? Bueno. Molt bé, amb un poc més de pràctica, Cristina, amb un poc més de pràctica ja estaràs. L'escola és un element fonamental per la transmissió de les llengües, de totes les llengües. Però en el nostre cas, en què havia estat tan perseguida, realment encara ho era més. Clar, i després ve el moment d'una certa represa, una certa no, una represa en tota regla, en què el català torna a l'ensenyament i en què el català té a darrere no tot el que voldria, però sí un cert poder polític. Això tu ho vas viure com a directora general de política lingüística a la Generalitat. Com recordes aquesta època i quins són els objectius que vareu intentar fixar o complir? Intentar fer el català llengua normal de totes les activitats dels veïns. Tots estaven ben convençuts que la llengua tiraria endavant i que nosaltres el que havíem de fer era impulsar-la. Clar, un tema que està molt d'actualitat és la polèmica entorn del concepte d'immersió lingüística que tu vares ser una de les principals impulsores. Ho vaig impulsar, sí, perquè pensava que realment és el millor. Que una llengua, perquè la puguin parlar, l'han de viure. Tu, per exemple, dinosaure. Lorena, tu ara, si ets un dinosaure o una dinosaure? Un dinosaure. I aquest dinosaure, què sent? Ajudeu-la. Està... Assustat, espantat. Està espantat? Està espantat? I té ganes de conèixer noves coses. Molt bé. Té ganes de conèixer noves coses. Curiós. És curiós i, a més, està espantat, és curiós, més característiques del dinosaure. Aquí, a Torre de l'Amor, hi havia Editorial Moll. Aquí és on se va fer el diccionari, aquí és on s'imprimia, aquí és on hi havia tot l'arxiu d'Antoni Maria Alcover i aquí és on se va fundar l'Obra Cultural Balear, l'any 62, una vegada que s'havia publicat el darrer volum del diccionari.
hi ha aquesta placa que ho commemora. Com has vist, una placa on queda clar la intolerància de quin costat està. Exacte. Mira, dins l'Estatut, nosaltres érem des que patrocinàvem i proposàvem les modalitats insulars. UCD i PSOE varen imposar la famosa discussió del català propi de les Illes Balears, que era el que nosaltres assumíem com a mínim, o el català com a propi de les Illes Balears. La famosa coma. UCD i PSOE varen posar la coma aquí on ells volgueren i mos deixaren i mos respectaren que un altre article, com per el 14, digués que les institucions havien de promoure les modalitats insulars. Bé, la veritat és que això era molt difícil. Però què volien dir en les modalitats? Pues la veritat és que la lluita entre l'estandardització i el mantenir tal com parlen a cada una de les illes. UCD i PSOE se definiren per l'estandardització de la llengua, cosa que s'ha vengut mantenint durant molt de temps i moltes situacions, i que sempre durà i sempre mourà debat perquè és molt difícil de contextualitzar les dues coses. Dins els polítics que començant a treballar l'autonomia, n'hi havia que estàvem conscienciats i n'hi havia que no, i l'obra ajuda a conscienciar. I és un element a un país on tenim poques entitats associatives, dic poques, però també vull dir que els tenim importants, perquè tenim en matèria de medi ambient el GOP que també ha fet el seu paper. Ara, en matèria de país, en matèria de defensa de llengua, en matèria de defensa de la nostra identitat, ha estat l'obra cultural l'element determinant i ha estat una mica la consciència de tots per continuar endavant amb aquest camí, en el camí d'assolir una plena normalitat del català a les Illes Balears i de marcatge a despodes en aquest sentit. Yo he oído y he entendido con el máximo respeto a mis compañeros hablar en mallorquín, porque me parece una bella lengua y una bonita cultura que hay que defender, que hay que sacar adelante, que hay que ayudar a que sobreviva. Pensa que l'Òmnium Cultural a Catalunya o l'Obra Cultural a Mallorca se plantejava la dissolució perquè, com que ja hi havia Estatut d'Autonomia, ja hi havia institucions pròpies, estàvem a punt de tenir lleis en favor de la llengua, etc., ja no caldria que una entitat civil com aquesta actués. Santa innocència. A principis dels 80s ja ens incorporàvem a l'Obra Cultural Balear una fornada de gent que veient les limitacions d'aquella etapa, les limitacions dels poders públics i la necessitat que hi hagi una societat civil forta que marqui, que negociï, que aconsegueixi coses, perquè si no, la inèrcia d'una llengua tan malmesa durant tantes dècades o segles no feia convenient continuar amb una mentalitat que només has de xerrar de les coses. No. Nosaltres volíem fer coses, volíem tenir resultats i volien reclamar de les autoritats allò que era la seva obligació ètica, moral i política i legal, que era afavorir la llengua pròpia del país, afavorir la llengua catalana. De qualque manera podríem dir que hi ha un canvi de mentalitat que va del resistencialisme propi dels anys del franquisme, anys 60 i 70, a una voluntat d'incidència cívica i política efectiva. Per exemple, si en els 70s neix Mata de Jonc i després una sèrie de mestres comencen l'ensenyament de català a escoles públiques, a inicis dels 80s donen lloc en el moviment d'escoles mallorquines i arribes a aconseguir en pocs anys 200-250 escoles que se reuneixen, que se donen força, que miren per la qualitat de l'ensenyament, per millorar la pedagogia i el creixement dels fills de cada família mallorquina. Això val la pena. TV3, quan varen llançar la campanya, no tenia el suport del Parlament de les Illes Balears, ni PP ni PSOE. En els 70 s'hauria dit, volen veure TV3. En el 80 se diu, volen veure TV3 i la veurem. I farem el que sigui perquè això sigui possible. Perquè presidia tota la nostra actuació una idea.
un axioma. Si una cosa és necessària, ha de ser possible. I si és justa, encara més. Perquè era un bé col·lectiu. Tothom podia connectar aquella televisió. Però el repetidor que varen importar d'Itàlia, el solar d'Alfàbia que varen comprar, i la campanya, això ho va pagar la gent. Exacte. I rebre una televisió en català en un moment en què hi havia encara un monopoli només en castellà de televisió espanyola 1 i 2, era just, era necessari i ho varen fer possible. No només en varen parlar. En aquell moment, el 83, s'havia aprovat l'Estatut d'Autonomia de les Illes. Llavors aquí, en el català, no hi va haver conflicte, així com altres indrets, com el País Valencià, o el búnquer Barraqueta i el Blavès i totes aquestes coses. Aquí, les forces polítiques no se va qüestionar que la llengua catalana era la llengua pròpia de les illes i cooficial en el castellà, el que diu l'Estatut. Però sí que era sorprenent per molta gent que se fes televisió en català, no? Clar. És dir... Era una cosa no vista, diguéssim. Era la curiositat. Jo recordo, a més, que en aquells moments inclús se feia la sèrie aquella de televisió Dallas. Dallas. I la gent deia que quina gràcia veure parlar en JR en català. I jo els deia, i quina gràcia veure parlar en castellà, perquè segurament tot és doblatge. Però a través d'aquest repetidor va ser possible, a més de veure TV3, el 33, veure el Canal 9 de València, Punt 9, veure les televisions inclús locals d'aquí, és a dir, que se va crear tota una infraestructura que va fer que la llengua catalana entrés dins les famílies, dins els domicilis, s'ha de dinar, s'ha de sopar, com un fet normal. I això jo crec que va ser decisiu i molt important. Aposta també tenia enemics i van posar... Hi va haver un atemptat. Un atemptat, i sí, se va encarregar el repetidor i això. Hi va haver una gran reacció ciutadana en contra de l'atemptat, se va instruir una causa penal i ho condemnaren. Sí, això era don Jaime Martorell. Jaime Martorell. Un derecho a alegar intervención contra la riqueza. Con la mediación. ¿A qué distancia se colocó usted de esta instalación de televisión? Bueno, yo qué sé, 2 metros, 10 metros, 20 metros, no sé. ¿Es cierto que usted allí cogió una lata de aceite que había? Sí. ¿Y para qué cogió usted esta lata? Hombre, pues mira, un ejemplo práctico es que, por ejemplo, un chaval se va por la calle, ve una lata de refresco vacía, pum, y le pega un patadón. Allí hacía un viento que yo, tal vez, no sé, pero tal vez fuera de 90 a 100 kilómetros por hora. Entonces yo vi aquella lata, la cogí, la vacía, pum, la cogí y la lancé al aire y voló. ¿Voló hacia las instalaciones de...? Sí, precisamente. Digues, Tina, saps res de la Lorena? Bueno, no en sé molta cosa, però sé que no tornarà a venir a teatre. Però, home, no vol venir a teatre ella o no la deixen venir a teatre? Ella diu que no vol venir més, però jo crec que... Bueno, crec que hi sé que se separa. Perquè, clar, a ella li agradava venir a teatre i és que ho feia beníssim. Pues sí, però com ha suspès diverses assignatures, pues, el seu pare ja ha dit que havia de deixar el teatre i posar-se a estudiar. Man, podríem fer una cosa. Tu tens confiança en la Lorena, sou amigues a través del teatre que has pogut aprendre català i jo crec que té moltes possibilitats. Sí, la veritat és que sí. Bé, doncs, podríem fer això. Jo intentaré d'una banda parlar amb la família, perquè jo crec que acadèmicament ella pot aconseguir-ho. Crec que és un desànim que du damunt que no se'l pot llevar. Si ara tu acadèmicament li poguessis ajudar un poc, alhora li dones ànims. I una vegada tret dues altres assignatures amb una noteta que estigui bé, son pare ja reaccionarà, que veurà, i ella també. I això se retroalimentarà. I veuràs com anirà bé. Tu podries fer aquest esforç. Sí, claro. A mi m'encantaria que tornàs. Vinga, ho intentaràs. Vale.
L'Obra Cultural Balear ha anunciat que presentarà un recurs jurídic contra l'ordre del govern balear de llibertat lingüística a les escoles. Les Balears són l'única autonomia on no s'obliga a les escoles a impartir un mínim d'assignatures en la llengua pròpia. Les dades avançades pels participants a l'acte expliquen que el 76% dels alumnes de les Balears reben tot l'ensenyament en castellà i només un 10% va a una escola en català. Nosaltres presentarem i difondrem massivament allò que dèiem ara el llibre negre de l'estat de la llengua catalana a les escoles a les Illes Balears. Creiem que les xifres no han de fer por a ningú. Me dóna la impressió que aquest col·lectiu voldria que imposàssim, que forçàssim les coses, que obligàssim, i en canvi nosaltres, el nostre estiu, per aconseguir el mateix objectiu, és recomanar, és aconseguir que vegin els centres la necessitat de que ho facin d'aquesta forma i que la nostra llengua sigui estimada, sigui una cosa voluntàriament acceptada. La cadena humana va ser l'acte central de la Diada Popular per la Llengua, la Cultura i la Identitat de Mallorca, que va donar el pergamí al Consell de Cultura Bartomeu Roger al Consolat de la Mar, seu del govern balear. Aquí se n'esperen 35.000, però la gent que s'ha mobilitzat a tot Mallorca podríem dir que puja molt més que aquest 35.000. Sí, i fins i tot a la plaça Major, a pesar que les previsions són que hi hagi unes 35.000 persones, podria haver encara fins i tot 5.000 més, 40.000 seria la xifra que formaria íntegrament aquest mosaic gegant. Les 4 torxes ja han arribat a damunt l'escenari i fixeu-vos bé que darrere hi ha el mosaic escolar, en el qual han participat escoles de tot Mallorca. 40.000 papers. Més gran de la història de Mallorca. Això posa la pell de gallina, Jaume. Gairebé no surten les paraules. Som comunitat històrica. 40.000 papers, 40.000 persones, i totes les que ho veuen de que seva i també se'ls hi posa la pell de gallina. S'ha aconseguit aquest repte que s'havia imposat els mateixos que l'any passat ja varen organitzar el primer Correllengua. Fa 20 anys, en aquesta mateixa plaça, també el poble de Mallorca va ser aquí, demanant l'autonomia, demanant un estatut. I el tenim, però no mos basta. És massa petit, mos ve estret. Per això som aquí avui, perquè en volem un altre, molt millor, molt més ample. Nosaltres també hi som! Nosaltres també hi som! Nosaltres també hi som! Nosaltres també hi som! La celebració de la trobada d'escoles mallorquines que a l'hora baixa va culminar amb la Diada per la Llengua, la Cultura i l'Autogovern en el Passeig d'Arbord. La Diada per la Llengua va començar a Palma, en el Parc de la Mar. Representants de diversos centres escolars elaboraren un gran mural amb el lema Junts per la Llengua. Seguint les instruccions dels organitzadors, se van distribuir les mans de colors entre el públic. Les mans firmades pels assistents s'aferraren una de vora l'altra per simbolitzar la unió entre les illes i per aplegar-se a les reivindicacions. Finalment, les filades de mans quedaren suspeses damunt el passeig del Born, unint els perfils del mapa de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Perquè els pròxims mesos això encara ha de créixer i hem de fer sentir i farem sentir la veu d'aquest poble, aquí i fora d'aquí, aquí i a Madrid. Gràcies per ser aquí, endavant, Falange! La cadena humana del 95 i les successives van tenir un grandíssim èxit concret i va ser el decret de mínims, que no era del 50%, sinó que era que com a mínim a tots els centres educatius de les Illes Balears hi havia d'haver tantes assignatures en català com en castellà. I els centres que ho necessitassin podrien arribar fins al 100%. Si, per exemple, en el Camp Redó o una escola amb molta immigració, l'única manera de tenir relació amb el català era l'escola, evidentment hi havia moltes més assignatures en català i ho podrien fer legalment que a un lloc on el català ja és ambiental com a qualsevol poble del Pla de Mallorca. Aleshores acabaven d'acabar el batxillerat la primera generació dels lots que havien començat l'ensenyament en català. M'apareix que això és una dada, diguem, significativa. En el 95 va ser el primer, no? El primer Correllengua se fa el 95, el segon el 96 i el 97, el 1997 se fa el primer a Camp Llengua. Però en general la tasca de Jocs per la Llengua va destinada de manera genèrica a la societat i molt en particular
la gent jove, a defensar l'ús social de la llengua catalana entre la gent jove. Corbera, que fins en aquell moment hi havia hagut tota una sèrie de normatives que s'havien acordades per unanimitat, la llei de normació lingüística, el decret 100/1990, però ara veig també que s'havia tingut una actuació, jo diria, passiva respecte a tots aquests temes. Actiu, qui estaven eren les organitzacions culturals i en aquest cas l'obra cultural. Vàreu governar dues vegades en dos pactes de progrés que varen tenir unes polítiques actives. Jo crec que varen tenir dues persones excepcionals en aquell moment, en Damià Pons com a conseller i en Joan Melià. Te volia preguntar, de la teva etapa com a director general de política lingüística, què és el que destacaries? El decret de mínims? Bé, el decret de mínims era anterior, s'havia publicat abans, però fins aleshores era gairebé, no vull dir paper banyat tot, però bona part estava dins un calaix i oblidat. Però a partir de l'any 1999 endavant és quan se produeix aquesta gran allau de població immigrada d'orígens molt diversos. I en aquell moment, curiosament, va coincidir en el moment que gestionàvem política lingüística des del govern i va ser possible començar una sèrie d'experiències que varen ser molt positives per l'aprenentatge de la llengua catalana per part d'adults i a la vegada molt agraïda per aquesta part. Record el final del primer curs que fèrem per pares i mares d'alumnes que anaven a escola i que eren d'origen immigrant i que vàrem oferir també als pares això. Record que la festa que vàrem fer de final de curs, el pati de la Misericòrdia se va omplir i se va omplir de gent que no era catalanoparlant habitualment, sinó de la gent que assistia a aquests cursos i molts que acabaven d'arribar. Devia ser la primera vegada que una concentració a favor de la llengua catalana, la gran majoria, però un 95% dels que eren, i el pati de la Misericòrdia era ple, eren no catalanoparlants. I jo crec que això era un element que, si s'hagués continuat, era una inflexió dins el procés d'integració. Però el que ha passat després és que s'ha descarregat de valor per part de les administracions de manera totalment premeditada, s'ha descarregat de valor el fet d'aprendre la llengua d'aquí. Pretenem que la llengua d'aprenentatge de llegir i escriure sigui la que els pares triïn sense prejudici de que tots els alumnes que s'escolaritzin a les Illes Balears ho hagin de fer aplicant i complint el decret de mínims. Quan ell diu als pares quin llenguatge voleu per l'educació dels vostres fills, que no són mallorquins, la meitat no són nascuts a Mallorca, diuen, ja ens va bé, no vull posar mai heroic, ja ens va bé com s'educa els nostres fills, amb un 50% català, amb una immersió decretada per un govern d'en Jaume Mates, normalització lingüística d'en Gabriel Canyelles, decret de mínims d'en Jaume Mates, quan diuen, ja va bé, això és una decepció tan grossa, i llavors diuen, bé, ara ve el càstig, ve la penitència. En matèria de llengua, vostès, ja deixant davant una mica l'Estatut, plantegen el trilingüisme a les escoles. Varen presentar el decret, crec que la setmana passada. Creu que realment les escoles i els mestres estan preparats perquè això sigui una realitat i no sigui una cosa esporàdica? De moment, nosaltres no obliguem a ningú a que apliqui aquest model de trilingüisme en el col·legi. Han de voler els pares i han de voler els professors. Quan les mobilitzacions avançaven i l'adhesió de la gent era contundent, ja hi va haver un intent de model trilingüe. El que passa és que, com va dir el periodista Matías Vallès, entre uns polítics o els mestres, les famílies han triat els mestres a l'hora d'assegurar que els seus fills sabin de veritat diverses llengües i surtin preparats de l'escola, que és el que tots els pares volem. Intercanvi, el poses en Miquel, per exemple. Hola! Ostres! Ostres! Anirem una... Lorena, que bé que has vingut. Lorena, endavant, així m'agrada, que t'has incorporat. Si tenim això clar, llavors tota la resta ja ve donada per ella mateixa. Difícilment. Bé, i això, una vegada tenim clar això, vos present que farem l'obra se titularà El dinosaure, ja sabeu per què, ja sabeu un poquet tota la història que volem plantejar,
claríssima, no, Ariadna? Va, i dopo sul dis capell una altra vegada en Ariadna, que ara sense... No, aquest no, s'altres, així, és això. Que atupen la ribera com un gegant guerrer. Un gegant guerrer. Gegant guerrer. Sí, en guerrer no pronuncias la última R. Guerrer. Guerra. Guerrer. Guerrer. Sí, muy bien. Un poco raro. Li donem un poc de peu, qualcú? No lluita per les fulles. No guaita? No guaita per les fulles l'eterna primavera. La flor enamorada. La flor enamorada. No va a les fontanilles, les sombres abesadas. Sigue tu. Més Déu. Més Déu, un lli d'aroma, la testa consagrada i... El crit sublim escolta de l'àguila marina, a del voltor qui puja sant l'ala gegantina, remoure sant fullar. La sessió plenària d'aquest dimarts ha tingut el seu punt àlgid en el debat i votació de la validació del decret llei aprovat pel govern i que permet l'aplicació del tractament integrat de llengües per a aquest curs 2013-2014. El decret aprovat el 6 de setembre pel Consell de Govern es va validar amb els 34 vots a favor del Partit Popular i els 24 en contra de l'oposició. Durant les intervencions dels grups parlamentaris, socialistes i econacionalistes acusen el govern de no dialogar amb la comunitat educativa i d'imposar un model que l'executiu va defensar com el més adient per a millorar la qualitat de l'ensenyament a les Balears. Jo li demano que convoqui el comitè de vaga, que no validi avui el decret de trilingüisme i que se posi a parlar i a negociar com hauria d'haver fet sempre. Això ja no se pot aguantar més, senyor president. És que nosaltres apostam per el trilingüisme simplement perquè pensam que és el millor, encara que vostè se'n rigui. Vostè pot, encara no sabem quin és el seu projecte, però sabem que és la immersió lingüística en català, que no és el millor ni per vostè ni per cap nim. Per tant, aquest govern i aquest partit diu no a la immersió lingüística en català i diu sí a el trilingüisme i, senyor Mangol, encara que a vostè li costi, deim sí a la Constitució. Moltes gràcies. Ostres! Un dinosaure! Una foto! I tu què fas per aquí? No sé, només recordo una explosió, fum, foc, però no recordo res més. És això de veres? I tu qui ets? Ja, los panda. I quant de temps dus aquí? Ja, des de que vaig néixer. No ha conegut la llibertat. Si s'està superbé. I tu? Qui ets? Jo? Coco. Coco. Clar, a l'escola hi conflueix tot. Hi conflueix cohesió social, hi conflueix arrelament, perquè fins que va venir aquest senyor, cada centre tenia la seva pròpia dinàmica i feia la seva programació d'acord amb el territori. Eliminen la Direcció General de Política Lingüística del govern de les Illes Balears, imposen una nova llei de funció pública que discrimina el coneixement i ús del català,
deixen inactiu el Consell Social de la Llengua Catalana, que la legislatura passada havia fet una feinada fent un pla de normalització consensuat en tot l'àmbit social, desacredita la Universitat de les Illes Balears, lleva a la universitat, diríem, el paper d'àrbitre de tota aquesta qüestió lingüística, etc. No és perquè els hagi preocupat l'aprenentatge de l'anglès per part dels infants. No és que els hagi preocupat que els infants no aprenguin castellà, perquè l'observació més superficial de la nostra societat demostra que això no és ver, sinó que allò que els ha preocupat, sobretot, és bilingüitzar els infants, és a dir, la por que tots els infants de les Illes Balears siguin bilingües. I clar, si són bilingües, són capaços d'utilitzar el català i el castellà i, per tant, poden triar en qualsevol moment quina llengua volen utilitzar. Per tant, si queden a infants que a la pràctica són monolingües, encara que tinguin un coneixement bàsic de català, però que tenen dificultats per expressar-se, això dona sempre garanties d'haver-hi una bossa de població, fins i tot nascuda a les Illes Balears, que té dificultats per expressar-se en català i, per tant, que d'alguna manera sempre se resistirà a l'avanç de polítiques o l'aplicació de polítiques lingüístiques més favorables a la llengua catalana perquè se'n poden sentir perjudicats. A la vegada ja són perjudicats si el model no els ajuda realment a conèixer les dues llengües oficials i llavors se converteixen d'alguna manera en obstacles en el procés de normalització. ¿Quién no está de acuerdo con el proyecto TIP? La mayoría de los... Hay gente que está de acuerdo. Se pide consensuar con toda la comunidad educativa y el gobierno un acuerdo para negociar un No pones, cuando va el sindicato a la consellería le dicen, ¿qué queréis? Perdona. ¿Cuál es la palabra? ¿Qué es lo que piden? Perdona. El proyecto TIL que está publicado implica unas instrucciones de puesta en funcionamiento y no se está de acuerdo ni con el contenido completo tal y como se expresa ni con las instrucciones para ponerlo en marcha. Els pares volen que els seus fills aprenguin anglès. Els pares ho volen. I a més, és molt important que tinguin competències lingüístiques en l'idioma internacional per excel·lència que és l'anglès. Li torno a repetir, aquest govern vol llibertat i elecció, ni imposició i molt menys, en aquest cas, immersions. Rafael Andreu, Jaume Bonet i Marc Gasseguí varen ser expedientats i suspesos de sou i funcions per no haver aprovat el TIL als seus instituts. Els directors han anunciat que acudiran a la justícia ordinària per demanar danys i perjudicis. Si vos pareix començar en l'assemblea, la gent que està per darrere, aquí davant hi ha espai, no hi ha cadires, però hi ha espai si voleu passar. És important que la gent s'animi a participar. Aquesta vaga que s'està proposant no és una vaga simbòlica, és una vaga activa, el que vol dir que hem de crear les condicions entre totes i tots. El seu programa electoral diu, punt número 1 d'educació, consens en tota la comunitat educativa. Vol escoltar a la comunitat educativa i li diran que no estan d'acord amb aquesta imposició que vol fer vostè? Que vostè no ha fet cap proposta. Bé, ha dit una. Quan nosaltres governem, retirarem el trilingüisme. O tornarem a posar la immersió. Bona proposta. Vots a favor de vaga indefinida. Indefinida. Vots a favor de vaga indefinida, 132. Abstencions, 12. Si som mestre és perquè vaig tenir beca per estudi. I si vosaltres sou aquí, també és perquè hi ha un ensenyament públic. Enteneu? I l'ensenyament públic s'ha de defensar de tots els punts. Que si jo ara no vos faig una classe normal és perquè avui no és un dia normal. No sé si durará 2 días o durará un mes, que yo lo apoyo, realmente tenéis muchísima razón y es un bien para todos por lo que estamos luchando, pero ¿dónde van a ir a parar todas esas cantidad de horas lectivas que están perdiendo nuestros hijos? I a nosaltres el que ens importa és els nins que tenim davant. Jo som professor de matemàtiques i jo vull explicar matemàtiques. No sé fins quan aguantaré, però trob que la meva vocació me diu que haig de continuar amb aquesta lluita. És que no puc aturar-me en aquests moments. Llavors, els serveis mínims, el que farem serà reunir-nos de totes les optatives i jo cobriré els meus companys que estan en vaga.
a subhasta més de 200 obres donades per més de 200 artistes amb la finalitat de recaptar fons per a la Caixa de Resistència dels professors. Demostración de fuerza de los docentes a las puertas de la tercera semana de huelga indefinida. El rechazo al decreto de trilingüismo, es decir, a impartir clases a partes iguales en castellano, catalán e inglés, ha generado un movimiento sin precedentes en las Baleares. Tres sentències del Tribunal Superior de Justícia de les Illes declaren nul el decret del tractament integrat de llengües, el TIL, en estimar els recursos dels sindicats Comissions Obreres, UGT i STI. El govern ja ha anunciat que recorrerà la decisió davant del Tribunal Suprem i que el TIL es continuarà aplicant aquest curs escolar a col·legis i instituts. L'alt tribunal declara nul, com dèiem, el decret sobre el TIL perquè el va aprovar, diuen, sense l'informe imprescindible de la Universitat de les Illes Balears. També diu que el decret sobre el TIL va vulnerar la llei balear de bon govern que exigeix una avaluació prèvia per als avantprojectes de llei. Els magistrats consideren que el TIL suposa una modificació del sistema educatiu que passa de ser bilingüe a ser trilingüe i que això perjudica el procés de normalització de la llengua catalana. El text diu literalment que aquesta llengua passa a ser una resta significativament menor. L'Assemblea de Docents assegura que 25 centres de Balears han recuperat en una setmana els seus projectes lingüístics anteriors al TIL després de les decisions judicials que l'anulen i suspenen l'ordre que el desenvolupa. Segons l'Associació d'Inspectors de Balears, l'autonomia pedagògica dels centres permet que els seus projectes lingüístics, aprovats i no aprovats, puguin ser modificats i es puguin subjectar a l'ordenament anterior, al decret de mínims. Primer Consell de Govern de la nova legislatura amb decisions importants sobre la taula. Respecte al tractament integrat de llengües, el TIL, el govern ha desistit dels 3 recursos de cassació davant el Tribunal Suprem que va interposar l'executiu del Partit Popular. A la pràctica, això significa que el TIL queda totalment suspès i sense aplicació a les Illes Balears. Repetim la pregunta. Però el teatre és... Un T-Rex intentant-se posar un capell, graciós. Molt bé, el teatre és... Emoció. El teatre és... Pallasso. Sexo, El teatre és... Una bona dona. El teatre és... Pallasso. I el teatre és... Un moix. Un moix. El teatre és... Un bon plat de patates frites. El teatre és... Una sandria, no? Una síndria. El teatre és... Integració. Correcte, molt bé. El teatre és integració i mai més ben dit. El teatre és... Una nit d'estiu. El teatre és... Tu ets el president actual de l'Obra Cultural Balear. M'agradaria molt que fessis una mica de valoració. Sí, l'Obra Cultural, en aquests moments, ara mateix, té més socis que mai. En té 4.000 i pocs. La qual cosa indica... Exacte. A Balears és moltíssim. És moltíssim. I també té més desplegament territorial que mai. Però a la vegada també ha de lluitar contra un poder que no és poc. Per tant, si els distints partits polítics que governen no prenen la llengua pròpia d'aquesta terra, la llengua pròpia històrica, com a eix fonamental de cohesió, sempre patirà. Ara, les Balears necessitaran encara de l'obra. Doncs recordaré el que em va emocionar més. Francesc de Borja Moll, quan ens va reunir uns despatx del notari. Fixeu-vos bé la importància que és això. Avui encara recordo
amb la manera que ens ho va dir, d'amor, d'afecte. Diu, però aneu junts, per favor, perquè cridaríeu l'atenció. I són uns moments que no podem cridar l'atenció. Això per anar a firmar una cosa que era el que avui celebrem aquí. No podeu suposar l'alegria que tinc a dintre meu a pensar que aquell moment que vam anar a firmar, allò d'amagat, avui, pot viure tan hermosament damunt la llum de Mallorca, aquesta Mallorca nostra, i aquesta llum que ens vol ajudar inclús a l'altre. Mira, Sebastià, també te volia mostrar aquell llibre que vàrem escriure en sols tres nens majors, de Zina del Contes. Ho vareu fer entre tots? Ja em puc donar les gràcies en els cursos de català, perquè ja he pogut desenvolupar el que jo tenia de dins com a persona. I bé, jo crec que el resultat és que els pares i els predins també s'hi han d'implicar. Exacte. Perquè si no, si deixen de parlar i deixen d'escriure i deixen d'estimar la llengua els pares, què poden fer els fills? Evidentment, no hi hauria continuïtat. I clar, un projecte com l'obra cultural és d'aquests projectes que fa que aquesta continuïtat vagi endavant i existeixi, efectivament. I ara volem agrair tot el que ha fet per nosaltres la nostra tutora Margarida Palau. I una abraçada molt fort també a Neva Palmer i a Joan Tramulles, els nostres professors del social, el batxiller més guai. I bé, la meva flor més especial, supos que... La meva flor més especial, supos que em coneix la meva vocació, i a ti que ets... Si qualque dia, no ho sé, t'interessa dades, tenim una pàgina al Greci, que allà dades de sociolingüística, publicam una revista electrònica. En fi, ara fa temps que no venia en el recinte, en el campus, i com els trobem aquí me fa molt content. Jo també, i sobretot, tenc un bon record de tu com a alumne. No tenc cap mal record teu com a alumne. Crec que no tots els professors que vaig tenir dirien el mateix, però...
Gràcies.